l'època medieval, l'Església necessitava fer més entenedor el seu missatge dogmàtic i aleshores es van propagar arreu d'Europa amb una finalitat didàctica i d'adoctrinament nombroses representacions teatrals i el cant de la Sibil·la, que pronostica l'arribada del Messies i una fi del món terrible. El senyal del judici, el cant de la Sibil·la, reintroduït a Teulada de la mà de la Colla Alfalsó, es pot contemplar i escoltar la vespra de la nit de Nadal, el 23 de desembre, als carrers del centre històric de la vila i a l'interior de l'església de Santa Caterina. Una representació que en poc de temps ha esdevingut un signe de la identitat cultural de la vila de Teulada i un referent que va més enllà de les terres valencianes. Després que les campanes toquen a tempesta, la Sibil·la surt en cercavila, acompanyada per 2 àngels custodis, amb qui conforma el ternari, a qui s'uneixen els rodadors de les eixames, unes torxes elaborades expressament en expart per a ser cremades aquesta nit. Els dansaires de la mort i la Colla Alfalsó, fins a la plaça de l'església, on s'hi balla la dansa de la mort. Una dansa macabra que té el seu origen en temps de la glàndola o pesta negra al segle XIV, que ensenya que la vida en aquest món és un pas insignificant i que les persones en la mort són totes iguals. Finalitzada la dansa, el ternari i la comitiva que l'acompanya entra a l'església. La nau del temple parroquial s'ha transformat i retornat al seu estat primigeni. S'han girat els bancs i canviada l'orientació cap a l'antic presbiteri. S'ha penjat la decoració de neules i emplaçat sobre un cadafal els canelobres i les espelmes que il·luminaran l'escenografia del cant de la Sibil·la. L'actuació transmet una forta càrrega emocional i es converteix en un moment màgic per al públic que hi assisteix. La funció comença amb un preludi musical introductori. Després s'apaguen els llums i amb el so profund d'un redoblant i la música del grup de metalls apareix el ternari enmig de la fosca i avança des de la sagristia fins a l'absis, on la Sibil·la cantarà a capella, enmig d'una posada en escena solemne, la versió d'un manuscrit del segle XVI conservat al cançoner de Gandia. El cant s'alterna amb interludis a fi que la Sibil·la tinga temps per descansar la veu. Aquesta representació es fa possible gràcies a la col·laboració de diferents persones i entitats, coordinades per la Colla Alfalsó, sota la direcció artística d'en Rafael Soriano. El senyal del judici, el cant de la Sibil·la de Teulada, mobilitza més de 60 persones, entre músics, dansaires, cantants i persones que hi col·laboren en la preparació d'aquest espectacle, que conjuga una música impressionant amb els textos apocalíptics, la foscor i els gestos rituals del personatge que representa la Sibil·la.